Bona vesprada, amics i amigues. En nom de la Figuera, col·lectiu pel valencià Alcàsser, us dono la benvinguda a Música i Poesia, ama Victòria Avinyó, una jove promesa local que avui ens presentarà el seu poemari Absència de llar i el seu disc Cortisol. La Figuera, col·lectiu pel valencià Alcàsser, va néixer en 2009, arran de la 20a trobada d'escoles en valencià que celebrarem ací a Alcàsser, amb l'objectiu de promoure l'ús del valencià social, educativa i culturalment, per afavorir la seva plena normalització al carrer, a l'escola i a l'administració. Parlar valencià és un motiu de cohesió i d'unió entre les persones nascudes o que viuen al nostre país valencià. Mai pot ser un motiu d'enfrontament i les administracions públiques tenim la responsabilitat de garantir el seu ensenyament i el seu ús. Així ho avala l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana i la Llei d'Ús i Ensenyament del Valencià. Avui celebrarem també la primera trobada del voluntariat pel valencià, un programa a l'abast de persones castellanoparlants que volen aprendre a parlar o a millorar el seu valencià oral. 8 parelles lingüístiques i 20 persones participen enguany com a voluntariat ensenyant o aprenent. Les 10 sessions inicials solen allargar-se en el temps, ja que moltes vegades, a l'hora que la persona aprèn a millorar el seu valencià, la parella lingüística arriba a establir verdaderes relacions d'amistat. El 2024 és, com ja saben vostès, l'any Estellés, el centenari del naixement del poeta, i així ho ha declarat la Diputació de València i nombrosos ajuntaments com el nostre, que s'han acollit a aquesta iniciativa. La Figuera, col·lectiu pel valencià, ens sumem a la plataforma Cent d'Estellers i tenim previstes 2 activitats: la ruta Estellers pel municipi de Burjassot i la nit Estellers, que enguany serà especial, amb la col·laboració i la presentació del llibre del poeta del poble de Pau a Lavachos. I ara anem, per si alguna persona no la coneix, amb la presentació de Victòria Avinyó. Victòria ha començat la seva formació artística al teatre des de ben menuda com a actriu. La passió per escriure i contar històries la va portar a estudiar les carreres de comunicació audiovisual i art dramàtic, per a després enfocar-se més en la part d'escriptura, on compta amb un màster internacional en guió i formació de poesia i dramatúrgia. La seva carrera està lligada sobretot a l'audiovisual i al teatre, on desenvolupa els rols de directora i guionista, principalment per a productores de ficció a Madrid i a València. Victòria ha rebut diferents guardons als Estats Units i a Europa. En la vessant poètica, en 2023, ha participat en l'antologia col·lectiva de joves poetes El que ens ve damunt, quedant finalista a la segona mostra de poesia d'Alfara del Patriarca. Absència de llar és el seu primer poemari, que combina també amb l'escriptura i el projecte musical Cortisol, una recopilació de veus valencianes i europees baix el denominador comú de les lletres escrites per ella. Agraint la col·laboració de totes les persones que van a participar en música i poesia, vos deixo ja amb Victòria Avinyó per a la que demane un fort aplaudiment. Gràcies, Cristina, i moltes gràcies a tots els que heu vingut avui a aquest esdeveniment.
Jo volia comentar-vos un poquet el que aneu a veure, perquè és la presentació d'un llibre, però que també combina amb un disc, però no és una presentació a l'ús, perquè anem a veure actuacions, anem a veure altres disciplines artístiques i primer anem a començar en un book trailer. Un book trailer no és un camió, és un book de llibre, trailer, com en les pel·lícules, que és com un avançament. En els llibres també es fa. I com jo me dedico a l'audiovisual, vaig fer este book trailer, que és un vídeo de presentació, de venda. Al final és un document de venda. I el vaig fer amb les persones que sol treballar en l'audiovisual, que són Juanjo García Rosa, Patricia Fornés i Jessín Fellous. El varem gravar i és el primer que vaig a mostrar-nos. Després d'això farem una xicota d'entrevista conduïda per Vicent Magaraner, que és filòleg, professor, escriptor, poeta, té 2 novel·les publicades, més de 4 poemaris, i després de l'entrevista aniré presentant a la resta de components d'aquest espectacle. Però primer que res vos deixo amb el book trailer i espero que vos agrade. Gràcies. Absència de llar és l'essència de no pertànyer a cap lloc, o almenys a aquest lloc abans havies habitat. Al mateix temps, parla de la ciclicitat de les coses i com de la foscor torna a eixir la llum, llum que fa que vegis les coses millor i, per tant, que tot sani. La sang, impregnada, parla entre la resta dels dits, una onada colpeja els segons abans de fer ferida, de fer crida, de fer fem, de fer. Ara se'm sent, no? No veig res, és a dir, si jo que mire per l'horitzó no estic ni tot res, no veig absolutament res, estic molt seco. Ara, res de veure, abans que res, agrair a Victòria que em porti així i em convidi a aquesta mena de presentació i firma i entrevista. També agrair al poble perquè ja vols dir que dur tanta gent a un esdeveniment de literatura, de poesia, és molt complicat, així que gràcies a tots que ho heu fet possible i a l'hora per vindre, perquè el fet de donar suport no només a algú del poble, sinó que a més té algo tan íntim com és la poesia, és molt bonic, és molt tendre i no passa sempre, així que gràcies per vindre a tots. I res, jo abans que res faré una xuteta d'entrevista molt curteta a Vic, però abans vol dir que ha estat molt fort, no? És que no ho he dit.
se m'ha oblidat, però Vicent és el que ha fet el pròleg del llibre. Bueno, també sí. Pues a veure, la idea era fer el pròleg, però com em sembla més bonic que vosaltres llegiu i tingueu de primera mà el que jo sentia mentre llegia, vaig decidir llegir una peça i Víctor me la va tombar. Vaig decidir una altra i Víctor me la va tombar. I avui venia amb una ment i mentre fèiem proves Víctor m'ha dit que no, que tampoc. Així que al final... Perquè vaig a llegir-lo jo. En resum, que no llegiga. Però bueno, he pogut trobar una i tinc una mania molt lletja que és que no puc llegir sense un poc explicar per què llits. I és un poema que està a la pàgina 32, pels que tingueu el llibre, es diu Todo, i parla d'un amor que comença i, com jo ho entenc, acaba. I em sembla molt bonic perquè moltes vegades ens capfiquem en que tot continua i continua i continua i a vegades inclús quan algo s'acaba és inclús més bonic. I diu així: Dol. I fins ací arriba el dol, patir algú et pense com si estigués encara analogia d'un passat, possiblement present, que he viscut. Però tot canvia quan un hi marxa. Només em queda assumir que tu, no. I més vare, entre llençols caient al cau de la foscor, un llamp impremta l'aig de claror, però de nou, obscur. I bueno, ara ja acabam un poc de l'entrevista. Abans que hagués dit que a mi m'agrada molt que Víctor em digués que anava a fer un llibre, perquè és molt bonic que un amic complis un somni, i quan me l'envia em sembla molt preciós pel fet que em recorda molt a ella, perquè Víctor és molt xicoteta, és un pitofet, i jo escric prosa, llavors tot com molt llarg i molt pesat, i en canvi llegir aquest llibre era com xicotetes píndoles de dolçor, de cruesa, de nuesa, i se'm feia molt bonic, i em recordava molt a Victòria i em pareixia una analogia molt bonica de coses xicotetes fetes per una persona xicoteta. I bé, ja, vull que em digues, aquest és el teu primer llibre, la primera volta que fas una obra escrita i tal. Dime en quin moment ho vas fer i per què. Doncs jo, quan vaig al final veure que tenia el llibre publicat i dir que he publicat un llibre, vaig dir, ostres, mai pensava que realment el primer llibre fora de poesia. Perquè a mi sempre m'havia agradat escriure, però sempre cap a la novel·la. M'agrada molt llegir i escriure novel·la, però realment no m'havia posat a acabar, perquè tinc una des de fa més de 15 anys, però que és com que està en la ment, però no està en el paper. I va ser el 2021 que vaig començar també per les cançons a escriure un poquet més, coses com més concretes. Per a mi la poesia és un sentiment concret, no? I a partir d'ahir, després és com que recorde que des d'ahir i el 12 d'octubre, és que me'n recordo molt de les dates, o que sí, el 12 d'octubre del 2022 vaig acabar el poemari. O sigui, me naixia i va eixir durant un any, però vaig dir, ostres, acabé de fer un poemari. I després, un dia en una casa així, en Alcàsser, vaig trobar un carpesano de 6è de primària, que a més ho posa, 6è de primària, 11 anys, i tenia més de 100 lletres de cançons / poemes. I dic, ostres, si és que en realitat això ja estava. I jo me recordo que sí, que lo de les cançons, però és que al final eren poesies també. I per això jo crec que aquesta sinergia entre la poesia i la música. Però sí, va ser això a partir del 21-22 i després el procés ja va ser de, bueno, vaig a publicar-lo. Com soc una neuròtica en la formació, dic informació de tot, però de poesia no. I va ser com, i me vaig apuntar a poesia. I vaig tindre la sort de que vaig donar en dos professores meravelloses, Viviana Collado i Lola Andrés, de les millors poetes de València, i la veritat és que m'ajudaren molt en el procés del poemari, en refer-lo, i al final vaig ir
absència de llar, així, tal qual. Molts poemes també revisats en classe, o sigui que vaig tindre un luxe. I després vaig contactar amb unes quants editorials i me vaig decantar per La Consentida. I la veritat és que després ha sigut tot molt fàcil i ha anat tot molt rodat. I així és un poc com vaig començar a escriure la poesia i com es va fer el llibre. És com una necessitat que al final vaig ser i que estava dins des de tota la vida, pràcticament. Pues bé, a veure, t'he dit que ha quedat molt bé, que ha quedat molt bonic i que és com superminimalista, que fa com més bonic perquè és com que vas alegrar. I això també em ve també a la segona pregunta. Jo soc de les persones que creu que tota obra es basa en experiències o en persones. I jo en tot cas penso que és en persones. Aquestes persones, em podries dir més o menys quantes persones apareixen en l'obra i per què, o un poc que dius una miqueta qui és i què és per tu? Pues principalment sí que és de veres que jo dic que és per una persona, però al final, com l'obra està escrita durant any i mig, en any i mig han passat més d'una persona, i no a nivell romàntic, sinó d'amigues que m'han contat experiències. N'hi ha un també molt característic que després el llegiré, que me va dir una amiga una frase i és com que la vaig agafar i me va dir això. Aleshores jo crec que a part de algunes experiències d'amigues i tal, principalment n'hi ha tres persones, sí, més inspirades en vivències en tres persones diferents. Però que tot això conforma al final un procés d'estar amb algú, de deixar això, de fer un creixement i estar amb tu. Com un camí, bàsicament. És un camí, sí. I igual, si una cosa és d'una amiga, però me ve bé per al procés exacte d'aquest camí. Pues sí, a ver, con la vida, es decir, que al final les persones ens aportem i al final som un camí per a pegar al creixement, realment. Ara, una pregunta que, bueno, jo faig molta cosa en valencià i sé el complicat que és avui en dia fer alguna cosa en valencià perquè si es fa per estima i jo t'he fet la pregunta més fàcil del món i és per què has decidit fer el teu primer llibre en valencià? És el que sempre parlem, que és i per què no? Al final és com sentim. La llengua és més que la llengua és la teua identitat. I si ho fas en valencià és perquè penses en valencià, perquè sents en valencià, és que seria diferent d'una altra manera. Per tant, és com el més primari que naix de dins, i per això. I per això també crec que els col·lectius com La Figuera i aquestes iniciatives són també tan importants, per no oblidar també qui som i per què ho fem així. Al final l'existència nostra és en valencià. No sé, crec que ja queda clar. Sinó que moltes gràcies també per fer-ho possible. Com és el que dius, és tan fàcil com dir i per què no, bàsicament. Quin motiu tens per fer en valencià? Està bé un poc lligada a la segona pregunta. És que algo que sí que he vist és que no és un poemari que va d'una persona, un sentiment o un tema. He vist que hi ha diferents temes, hi ha diferents vessants, si vols dir-li, i un poc m'agradaria un poquet perquè la gent sàpiga un poc de què va el llibre, un poc de comentaris, quins temes poden trobar, de que no només, òbviament, hi ha amor, òbviament, també hi ha desamor, però voldria també un poquet explicar aquests temes que no són tan, diguem, típics o prototípics, i que així un poquet també vegin de primera mà com venen de tu. Sí, al final els temes principals en realitat sí són l'amor i el desamor, però perquè això ho mou tot. Però també pot ser l'amor a la terra, el desamor per una desil·lusió d'alguna cosa que no t'ha eixit bé. I jo crec que això és un procés vital d'una persona, de com comença estimant algú, de com això s'acaba i no ho entén, però que realment és amb una estima més gran per ella mateixa. També hi ha temes un poc més reivindicatius, d'identitat, purament valenciana, de fet.
i de disfrutar. Crec que és com un llibre molt de... anem a gaudir, saps? I que tot torna a començar i que al final... Sí, és un cicle. Crec que tinc també ahí un parell que parla de la ciclicitat de les coses. És com si sabem que va tornar a passar. Igual que les modes. Les modes tornen. No tires els pantalons que tens perquè et va tornar. Bueno, però el cas és que tot és cíclic. Per tant, si ja ho sabem, per què no passem d'esta manera de la millor manera possible? És com assumir això. Penso. Jo penso igual, penso que a la fi tot torna i al final aprens i com abans és un camí i abans sí que és. Jo els conec de fa més o menys un any i jo els conec com algú super feliç, molt alegre, de fet Victoria és inaguantable perquè és super hiperactiva i és super tranquil i per a mi Victoria és com la persona més alegre que conec, sempre està fent regència i fent broma. I em va xocar molt el títol del llibre, absència de llar. Clar, jo no conec aquesta part teua i em preguntava per què el títol. Perquè al final, com dic també en el book trailer, potser no pertanyer a cap cor, si va poder pertanyer al món, no? És com quan estàs en un joc i realment dius, és que sé que ahí no és, però estàs, no? I no sents llar, no sents la calor, no sents l'estima, sents altres coses, però no la llar. Per tant, al final tot això estava absent de llar. Per tant, és una absència de llar per a trobar la teua pròpia. I per això, al principi se deia la llar del cor. Com? La llar del cor. I és curiós perquè és com la llar del cor, diguem que és tot el contrari. És com, bueno, doncs mira, tot el que m'he dit de dins és la llar del meu cor. I després me vaig donar compte que dic, en realitat és absència de llar. Però a veure si trobem un poquet de llar en aquestes paraules, no? És com... I amb tu va molt bé, perquè fa molt de contrast en la teva manera de ser, que vas com més... De què parlarà? Així hi ha dues pilotes juntes, que si després a fer més llibres, i també que un poc explicar com ha estat el procés, no escriure-lo, que és molt bonic, però quan un llibre el publiques també t'enfrontes al procés de fer-lo, de publicar-lo, que un poc explicar com ha sigut i si l'has gaudit. Primer, la pregunta de l'escriure més coses, sí que és cert que tinc altres poemes escrits per a, en principi, un segon poemari, però tinc que ordenar encara. Vull també disfrutar d'este i agafar l'altre quan toque. I m'agradaria seguir escrivint o poema o novel·la, però més a llarg plaç. El que sí, bueno, primícia, però el que sí que anem a publicar és l'obra de teatre, també en llibre, que vam estrenar l'any passat. O sigui, com a publicar de llibre. Però de fer més... tinc coses, però a poc a poc. O sigui, vull disfrutar de presentar de rellegir-lo jo, de que la gent el conega. I l'altra pregunta era aquell procés, no? El fet de publicar-lo, el fet de maquetar-lo, corregir això, és a dir, és que la gent no veu i que un sigui novel l'has viscut de primera mà, que puc explicar com ha sortit. Doncs mira, l'estiu passat, que ja tenia acabat i corregit, perquè sí, el del 12 d'octubre del 2022 no estava per publicar. Però després d'haver-lo corregit i tal, ja en l'estiu passat el tenia. El tenia ja, vaig enviar-ho a diverses editorials, les que contestaren me digueren que sí, totes, i vaig decidir-me, o sigui, va ser com, ostres, me tinc que decidir jo per una editorial, o sigui, això és heavy, però va estar guai. I me vaig decidir per La Consentida, que és una editorial valenciana, i a partir d'ahí començarem a treballar. I la veritat és que super ràpids en tot, correcció, me passaven les tripes, que se diu així, jo no sabia que se deia així, me passaven
la maquetació del llibre i pues, li dia, pues, este color pues, para trobar el color de la portada, després perquè la impremta faig el que vulgui, però ahí estarem mil·límetre. Després també la il·lustració, al final va ser una cosa que vaig fer jo, i l'editorial va dir, pues, està bé, és com passant referències, trobarem això i al final ens va agradar. I me recorde que era molt pesat perquè, clar, quan maqueten, igual se li va un apòstrof, o sigui, que fan la revisió però se li va. I jo dic, pues això estava ja bé, i tots li dia, espera, que l'apòstrof no està com apòstrof, sinó que pareix que sigui un accent. I coses així, revisions. I la pàgina 11, no sé què, no sé quantos, després ella em deia, mira, sí que... Bueno, pues totes les coses, correus, igual més de 80 correus, fins que ja estava tot. I se va retrasar, perquè jo volia que isquera en final d'any del 2023, però se va retrasar per un motiu molt bonic, que després escoltareu, i és que en la pàgina 30 algo, en la cura, que després parlarem, n'hi ha un QR i aquest QR porta a una cançó, que la cançó està publicada en Spotify. I clar, estàvem en la producció de la cançó, però encara no estava publicada, i per coses de la distribuïdora de la cançó, pues, al final va ser el 27 de desembre la cançó. I el llibre estava ja fa un mes, però esperarem un poquet i ja posarem el QR en la cançó i ja per això se va publicar l'1 de febrer. O sigui que el procés, la veritat és que aquesta editorial va estar super xulo, molt bé, molt comunicatius en tot moment, i això, i esperarem per fer aquesta coseta que me resultava prou bonica, que era posar la cançó en el llibre. Pues diré que això tampoc és normal, que hi ha vegades que inclús el procés de fer el llibre és complicat i inclús és part del llibre mateix, de dir, mira, jo estava fet i publicat-ho en teva mà i... No, això me va vindre molt bé perquè al final també com les cançons és com pots cantar algo que t'ha afectat i dic, és que ja està superat. Llavors en el moment és com Shakira, és com, vull dir, al final estàs fent art d'una cosa que és que te'n recordes. O sigui, per a mi les cançons o el llibre ja no són per el que van ser escrites. Per a mi ara la cura és Jara, que la canta Jara Frank, després la presente, i la resta de cançons. I per a mi, pues ara un poema que està ahí, que igual pensava en no sé què, és per una altra persona que l'ha llegit i li ha encantat i m'ho ha dit i a mi me recorda aquesta persona, ja no per què ho has d'escriure. I crec que això és el més bonic de fer art. Que de fi perds la ferida i el que has fet una part teua tan íntima que es fa el contall del que era. I ja no fa mà, sinó que cura. Totalment, que bonic t'ha quedat. Com es nota que eres poeta. I ja per acabar, jo per exemple, i això acaba que passa sempre, qualsevol poeta, qualsevol escritor que fa un recull d'escrits, sempre té una peça que és la clau, la base del llibre, la que més et fa mal. A mi sempre em passa que quan publico llibres sé que hi ha una part que si la llit em trenca i per molt que diem que sempre em farà mal. Jo dic un poquet explicar-les, i que lligueres, la peça, és a dir, la peça important de l'absència de llar, i un poquet expliques per què i si pot ser qui i tot el que vulguis i que lliguis. Gràcies. Sí, a veure, en realitat n'hi ha moltes i sí que per a mi ha estat com tot curat. Per això jo crec que llegir la cura ara i per a poder lligar-ho amb la resta crec que és l'ideal. Però sí que vull parlar també d'un altre poema que llegiré també després, que és La càrcel d'Estella. El llegiré després però vull explicar que al final, perquè és un llibre de sanació, crec, sí. I això és perquè me digué una amiga, és que fa tant de mal que és com una punxa, saps? I me va dir això i dic, sí, te farà mal, però la punxa ja ha eixit. Per tant, res que et faci malbé, per tant. I ja està. I ja s'ha acabat. I jo crec que tots els poemes
tenen un poquet d'això. I bueno, ara sí, llegiré la cura. Vaig agafar el faristol. Jo m'hi vaig pagar. Sí, i moltes gràcies, Vicent. Gràcies i espero que gaudiu molt en Victòria. Apagueu els micros per ahí? Estan apagats? Vale. Ara. Vale. Vaig a llegir, com us he dit, la cura i després donaré pas a... Bueno, ho explicaré després. Anem a llegir primer. La cura. Amanèixer entre cançons. Tèrboles a la nit, on s'escolta el plor. No estàs a la lluna. L'esperança de l'oblit és la raó, i jo no sé si el camí és la resposta. Aquest crit, com sagnar? Un cor que només sagna. Sent el cantar de la terra, des del vent. Tinc tantes ganes d'aixecar-me, que si mire massa lluny, no sabré tornar. I ara volia presentar-vos a Jara Frank. Bueno, primer dir que la cura realment naix d'una cançó i després la vaig posar poema, he fet trampa, sí. Va ser primer una cançó que vaig composar a l'estiu del 2021 i en seguida vaig contactar en Jara. Ella va posar la música, la composició musical és seua, i se va quedar ahí i vam dir, pues ja la gravarem, ja farem alguna coseta. I sempre la teníem ahí. I quan ja me vaig posar seriosament amb això va ser com Jara, anem a gravar-la, anem a fer-ho. I me va dir, pues a tope. I per això de la cançó la vaig convertir després en poema. Per tant, així he tallat coses que qui ja se sap la cançó sap que així falta part, no? La lletra de la cançó és més extensa. I bueno, pues vos deixe ara amb Jara Frank, que és cantant, actriu. A més, forma part de dos companyies de teatre, ella és de Betxí, Castelló, i està en Escura Plats i en la Trup Malabó com a actriu i com a cantant. I bueno, pues ara interpretarà La cura. Estoy, colócate, guapa. Gracias.
Gràcies, Jara. I bueno, dir que la podeu trobar en Spotify. Ai, sempre ho dic mal, Spotify. Vale, en Spotify, Jara Frank, que té esta cançó i una altra també. De fet, que és la banda sonora d'un curt que vam gravar juntes també. Vaig a llegir ara 4 poemetes més del poemari. Vaig a fer-los ara sense música. El mur. Pedra. Ratxola. Barandat de fang. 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 Cimentera de sang. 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 Tova que no es calcare i... colp. Forat del bloc. I més sang. Esclafit de dolor, esclafit de... Qui sap? Desert. De formigó. I somales. Dolor d'exterminar-te. Pugen batecs. Cal la gota al front de la suor freda. Expansió. Operació perfecta en línia, s'agita agitant la línia. Esquifida. Avara. Imagina a les teves mans somiar la mort. Mirar-te. Em concentre sols en mirar-te. Tanca els ulls. Escolta el batec. Pausat. Calmat. També es pot descriure l'amor. Ulls verds, gitada al teu llit, intentant desxifrar-te. Era el meu passatemps preferit. Crit. Allò era l'amor ferotge, l'instint. No tot va ser fàcil, però va ser sincer. Salvatge, viu. Ens necessitàvem sense saber on arribaríem. La punta i el fil. El forat minúscul per on passa l'alè i vola, endinsant-se com un dard al centre de la diana. Ara m'agradaria fer 4 poemetes més en una música de fons que he composat i he gravat jo i com a acompanyament m'ha quedat guapeta i vaig fer estos 4 poemetes més amb missa música, així que César, quan pugues, aquí pren el carrer. La cendra ataca els dits, el fum, ulls oberts i boca tancada. Soc foc, ets flama, llum, aire, terra. Tremo. Soc fil que penja i cau. Al cau. Soc rabosa amagada dins la desobediència.
Ara és justament el poema este que parlava abans, la carn feta estella. Com una punxa que quan es lleva fa mal, perquè queda el record de quan estava dins, la sang impregnada. Parla entre la resta dels dits, una onada colpeja els segons abans de fer ferida, de fer crida, de fer fem, de fer. Una vegada fora et preguntes quant de temps has estat ahí clavada. Et sents alliberada, la punxa ha eixit, fa mal, però havia d'eixir. No et pertany. Res que et faça malbé et pertany. I ara anem en dos poemetes un poquet més alegres, que me recorden molt a València, i després, sobretot, a l'estiu. Estiu. M'agrada l'olor a les nits d'estiu, sobretot quan hi ha galerna. Després, la mar en calma retorna una brisa helada, com un sospir. Les vacances es viatjar, és fer fotografies, és descobrir una nova llar, a la voreta de la muntanya i de boca salada. Parar el temps i olorar aquella olor a mar que tenen aquestes nits d'estius, impregnades en l'antídot cristal·lí. València. De la terra de llauradors, de llimeres i taronxers, d'on l'olor a pólvora és sinònim de festa. Els passatges cap a Russafa em porten a la cultura i l'enyorança de principis, de coses que comencen amb la flama presa, que sense pressa gaudien. Tornar a viure amb l'ànima pitòrica de vegades és quedar-se a casa. I ara donem pas de nou a Jara Frank perquè anem a fer 3 poemes musicalitzats i ella, tocarà la guitarra mentre jo recite. He dit ja abans que la podeu trobar en Spotify, no? Sí. Vale. També podeu veure en el curt, no sé per veure. Farem un, mentre es col·loca això, farem un curt que va ser ella la guionista i jo la directora, se diu Te quiero lejos, i la cançó original del curt està també en el seu perfil. I res, vam estar ahí nominades en Vila-real, en el Vist i en algun lloc més. Pues ja està, promo feta. Estàs? Vale, quan me digues. Les claus. Encara tinc les claus. Estan al clauer desordenat. Les teues no estaven. D'ací un temps no estaran, però ara estan. Com qui s'agafa l'enyorança com a arrel de vida. La mare passa i obre. Aquesta és la nostra història. Saber que estàs a 2 minuts i no poder és com un raig que cau i trenca l'arbre en dos. L'arbre sóc jo i em queda l'energia de l'ona lluminosa que ens separa i encega. Tret al balcó
balcó espere per si passes per algun carrer. Però només veig el llamp que cau i trenca aquell sabre que jo sóc. Però dic, no puc. M'envolta com un vent esquiu, com un captaire, estic demanant amor. Maleïsc l'esperança de mirar-te durant hores als ulls i viure en ells. Això no passarà. La nostra història està plena de somnis truncats, desitjos esquinçadors i anècdotes que mai viurem. La nostra història no és més allò que dels besos mai donats, dels t'estimen callats, de les ànimes que volen volar. No fan més que caure en el clot més profund de la terra. La terra és el teu cor i el meu, la nostra terra, les nostres arrels, i de la terra i de l'arbre naixerem i morirem. Perquè la nostra història no existís més que el que escrivim. Cuc de llum. Com una lluerna que s'ha quedat sense llum. En un esclat de confeti s'apaga i es torna fosca i no em val el cos. El sol torna i els seus ulls còsmics atrauen vida, atrauen éssers, que tot naix, que tot és cíclic, com un cicló que arrasa i després la calma. Ja no hi ha. Es torna dol i rebenta el Big Bang. Un nou sojorn. Bé, ara toca el moment de presentar a Núria Cervelló i explicar un poquet també la unió del poemari del disc. I és que Núria va cantar 2 cançons, Fins a on, la tenim en castellà i sempre hem dit per què no l'hem fet en valencià? Perquè al final la cançó estava pensada d'una altra manera, però anem a gravar la versió en valencià en estudi, ja ho tenim clar i de fet ara anem a fer la versió de Fins a on. I això és una cançó purament feta per a cançó, no naix de poema, no s'ha paratat res, és cançó i ja està. Però després sí que cantarà una altra, Vies de cristal, que esta sí que està inclosa en aquest futurible poemari que pot ser tragar d'ací un temps. I, Vies de cristal la canta Eric Holm, és un cantant i compositor finès que vaig tenir la sort de conèixer i de col·laborar amb ell, i no està així perquè està donant concerts per Europa. I Núria farà una versió meravellosa de Vies de cristal, molt bonica, l'ha fet seua, i això serà la cançó, purament cançó, que és Fins a on, i després Vies de cristal, que sí que entra dins també que va eixir d'una poesia. De fet, la lletra, si us fixeu, la de Vies de cristal és molt més poètica, no és tan clara. I bé, Núria qui és? Núria Cervelló és una cantant molt talentosa, que també és doctoranda de la Universitat de València, que es dedica principalment a fer anàlisis de bandes sonores del cine, o sigui que tot relacionat amb l'art i la cultura. I sense més, vos deixo en Núria Cervelló.
mentre preparen la guitarra, dir que també la podeu trobar en Spotify. Vale. En la orilla de tu boca, las llamas que me queman, en los pliegues de mi pecho, retumba el tintineo de rocas y cielo, en un tintero de acero, las rimas se me caen. Tu mundo es tan largo que nos faltan palabras para continuar, con las ganas de saber el sabor de tu risa. Yo me quedo aquí con las palabras escritas, que las dichas se las lleva el viento. Porque me puse vías de cristal, vías de cristal. Porque me puse vías de cristal. Llena de espinas, mi vida está llena de espinas. La fuerza de mis brazos, la violencia que domina mis manos. Entre Lorca y las letras, Madrid se llenó de zarzas. Me pesan los años que pasan sin pena, con las ganas de saber el sabor de tu risa. Yo me quedo aquí con las palabras escritas, que las dichas se las lleva el viento. Porque me puse vías de cristal, vías de cristal. Porque me puse vías de cristal, vías de cristal, vías de cristal. Porque me puse vías de cristal. Moltes gràcies, Núria, per la teva actuació. I ara estem acabant ja l'espectacle i ens queda recitar 2 poemetes més. I què penseu que falta així? Hem tingut música, poesia, recitar... Bueno, ens queda una altra disciplina artística que és el ball. I per això m'he dut a Claus Rubio, que és una jove actriu i ballarina supertalentosa, que de fet va guanyar la setmana passada el premi a millor ballarina júnior, perquè és molt jove, del Festival La Terreta, i tinc l'enorme plaer de comptar amb ella per a ballar
dos poemes, així que un aplaudiment a Clau Figuera. Ara, t'acarnaria els cabells, t'agafaria les mans i et besaria amb tendresa. Posaria els meus dits enredat amb els teus, amb les teues mans, i jugaria amb elles, dibuixant vaixells. Et bufaria el coll i tu t'esclallaries encollint-lo, però em somrius. Buscant-me amb el cap, estic de gaidó. Et diria cau d'orella tot el que estime, tot el que queda per estimar. Acabaria recorrent d'esquenes, fent l'esquema de nosaltres dos. Et preguntaria si ja ho veus clar, perquè jo et veig, mentre tu no em veus. Com un àngel exterminador. De vegades, qui busca, troba. I tu has arribat, i jo no sé si buscava o em deixava trobar. Ara m'esclalle, endinsant-me de nou a cada racó de la teua poesia. I no vull tampoc que sigues això. M'imagine besant-te i mirant-te, com s'aixeca el ferotge horitzó. M'imagine agafada als teus braços i em soltes. Redole per terra, bategant ben fort, agafant-me l'aixella, arrapant-te i amb un crit. Desfàs tot l'aplec dels plecs del vestit de gala que avui porte per tu. Moltíssimes gràcies. Fins ací arriba l'espectacle d'avui. Volia agrair-vos de veritat l'haver estat ací, a la Figuera, per organitzar això, a l'Ajuntament d'Alcàsser per cedir l'espai, a les meves companyes meravelloses, Vicent, Núria, Jara, Claus. Ha sigut meravellós estar així amb vosaltres, així que eixim a petar-ho. Música, moltes gràcies, fins ací arriba. Que se me había olvidado que vengo a hablar de mi libro. Vull dir que fora n'hi ha llibres, podeu comprar-los si vos avellís i després vos els signaré. Moltes gràcies.